Ens trobem davant d'aquest edifici, aquí al carrer Balmes 206, cantonada amb Travessera de Gràcia, perquè just aquí a l'àtic hi tenia l'estudi el poeta i dramaturg en Joan Brossa. És l'estudi del qual recordem aquelles fotografies on veiem en Brossa rodejat de piles de diaris i de llibres per tot arreu, al terra, sobre cadires, sobre mobles. A cau de poemes em parlava així. Soc a casa meva, la casa és al carrer de Balmes, el carrer de Balmes és a Sant Gervasi, Sant Gervasi és a Barcelona, Barcelona és el Principat és als Països Catalans, els Països Catalans són Europa. Europa és una de les 5 parts del món. El món és un astre i l'astre ens transporta sense treva espais enllà. Joan Brossa és el poeta avantguardista català més representatiu del segle XX. Durant més de 5 dècades va publicar una 70ena de llibres i desenes de peces teatrals i va concebre centenars de poemes visuals. També va ser el cofundador de les revistes El Gol, el 1946, i 10 al 7, el 48, que van suposar la represa de l'avantguardisme després de la Guerra Civil. La revista i el grup 10 al 7 es van fundar a l'entorn de la plaça Molina, on tots els seus membres hi residien. Brossa va néixer al desaparegut carrer Wagner. Actualment, avui és la ronda del General Mitre. Lluís Permanyer, a Brossa per Brossa, em posa en boca del poeta el seu primer lligam amb Sant Gervasi. Vaig néixer el 19 de gener de 1919 al carrer de Wagner. Era a Sant Gervasi, entre Jules Verne i Montaner. Després de la guerra va ser rebatejat amb el nom de General Mitre. No recordo el número de la casa, però tinc present que llavors feia cantonada amb el carrer de Balmes, que encara era una riera. I des de la galeria del pis veia com construïen els túnels del metro que durant la guerra van ser aprofitats com a refugi i per protegir el material bèl·lic. De petit va viure al carrer Alfons XII, a la casa del número 67, i el número 65, on hi vivia la seva tieta, va tenir el seu primer estudi. Als 17 anys, Brossa va haver d'anar a la guerra, on va començar a escriure. I als anys 40, un cop va tornar a partir de la coneixença amb J.B. Foix, amb Joan Miró i amb Joan Prats, es va introduir en el món del surrealisme. Gràcies als consells d'en propi Foix i dins d'una línia neosurrealista, va començar a escriure sonets, odes i teatre, que ell anomenava poesia escènica. Coneixem en Brossa sobretot pels seus poemes visuals. A principis dels anys 40, crea el seu primer Objet Trouvé. I a partir de l'any 1950, la poesia de Brossa va experimentar un tom, gràcies a la coneixença també del poeta brasiler João Cabral de Melo. La seva intenció va ser més política i el trencament formal va ser absolut. En va fer Joan Brossa, del 1950. I aquí en tenim un bon exemple dins Poesia rasa, 1950-1955. L'Església Catòlica Espanyola. Puta paparra, que ronya on fermenta la claveguera de la llum del dia, apunta el seu coet, lluna opulenta, i implora no fallar la punteria. Teixeix sotanes una aranya lenta, com ballen amb les vides de la via que va del militar a la serventa. Despullen amb les ungles pedreria. Ens fa de mare i de pare i s'engreixa de tèrbola tenebra i no desdenya de beneir la reixa de la queixa. Ve, mossegaire, mal de tots nosaltres, aquesta activitat d'ensenyar als altres, aplica't a la porca, a tu mateixa. La ruptura formal el va portar a una més gran conceptualitat i sintetització. És evident en els llibres dels que ja contenien poemes visuals. Per a Joan Brossa no existien ni els gèneres ni les fronteres entre les arts. Tot era vàlid per expressar-se. A través del joc i de la transformació, el poeta obre un món on les coses no són el que semblen. Reivindicava el transformisme, la prestidigitació, l'estriptease. Era un enamorat de la màgia, del circ, del cabaret i del cinema. Justament, ben a prop d'aquí on som ara, hi havia l'antiga Filmoteca de Catalunya, a la Travessera de Gràcia. I anava gairebé cada tarda, i fins i tot tenia una butaca reservada per ell mateix. Aquesta mateixa butaca de color vermell encara es pot trobar a la sala Chamon de la Filmoteca de la Rambla del Raval. Màgic cinema. Poso cigarret. M'apropo a vosaltres amb el mot escrit i em faig donar foc de debò.
Vosaltres em doneu un mocador i vet aquí que el mocador inexplicablement us desapareix de les mans per trobar-se escrit en aquest paper. Tot seguit poso cadira i heus aquí que teniu a les mans una cadira veritable. Finalment, jo entro al poema i aquí em teniu projectat tot sencer. Inicialment, el contingut era de tipus surrealista, amb imatges hipnagògiques. Més endavant va incorporar el realisme i frases més curtes, els versos quedarien tallats. Elimina els verbs i el resultat és fragmentat. El lector haurà de recompondre'l amb la seva lectura. El joc del viatger. Color d'argent, un ocell, impossible. No m'interessa, també. Fruits també. Terra morta, no. Pluja, llum movible, antiga raça, terra enfonsat, sí. Carrobes ordinàries, com fible el temps antic, es moren noms, hauré de reconèixer. Gràcies. Terrible, damunt la terra, què hi fa? Tot el bé. Dic jo. No. La muntanya de tants de segles, damunt el terreny com el cel. Corda de roba no banya la banda clara, sang nova i el seny. No sabeu què? Sí, la meva, l'entranya, a viatjar davant el sol m'empeny. La forma del sonet li oferia una estructura tancada, molt adient, i va arribar a dir: el sonet és la pedra de toc. Més tard va incorporar la sextina. A Viatge per la Sextina, 1976-1986, explora aquesta forma poètica per a la reivindicació i per l'homenatge. Fixeu-vos en aquest fragment inicial de Sextina del semàfor o l'estrella dirigida. Sextina del semàfor o l'estrella dirigida. Verd. Avant, companys, avant. Un mar de força mourà la terra. Avant, a tota costa. Contra els capvespres aboquem la sopa. Regni l'onada per damunt de cordes. Tot ho entenem, amics, no hi ha cap dubte. Una per una recollim la fruita. Vermell. No pots passar d'aquí. Llença la fruita. La pedra que s'hi amaga surt amb força. Aquestes hores són hores de dubte. Un núvol tapa aquí tota la costa. Qui busqui el violí no tindrà cordes i trobarà per anys el plat de sopa. El 1975 va publicar el llibre Poemes visuals, que ell mateix va prologar, amb aquest sonet, La gàbia del llenguatge, tota una declaració d'intencions. La gàbia del llenguatge. El cap dels homes és un món petit. Quants de mons se'ns separen de la imatge del món? El dia és nit o bé la nit és dia? Quants d'arbres formen el boscatge? La imatge és el real o bé els confon? Il·lusió real o fals informe? El meu llenguatge ja no imita el món, sinó que amb mots ben lliures el preforma. Fora mons de segona mà, en l'intent arrenco la disfressa del llenguatge, deslliura els mots, paisatge de la ment, xarxa conceptual, bon vent, oratge i mar per córrer. Em sembla un mal ardit, si el món no és sinó un cap engrandit. Destaca la seva admiració pels llocs i per les situacions quotidianes. En aquest altre poema, La bola de neu, descriu el xoc de dos tramvies i en cap moment abandona el seu surrealisme i la ironia que tant el caracteritzava. La bola de neu. 1. Ahir, al carrer de Muntaner, cantonada Diagonal, van xocar dos tramvies de la línia 64 i van resultar ferits 7 passatgers d'un dels tramvies. 2. Ahir, al carrer de Muntaner, cantonada Diagonal, van descarrilar 2 tramvies de la línia 64 i van resultar ferits 10 passatgers de cada tramvia. 3. Ahir a la tarda, a la Diagonal, van xocar 2 tramvies de la línia 64 i van resultar morts 10 viatgers d'un dels tramvies i ferits greus 7 de l'altre. 4.
Ahir vaig veure descarrilar 3 tramvies que van anar a parar dins una botiga de la Diagonal i van resultar morts 63 viatgers de cada tramvia que anaven plens a vessar i ferits 23 clients de la botiga que va quedar totalment destruïda. Brossa jugava amb la poesia i amb les imatges sempre amb la intenció de comunicar alguna cosa i s'acaba imposant com una de les figures de la nostra literatura més interessant i també, per què no dir-ho, més internacional.